que és el primer vector pel segon vector, igual al mòdul de cada vector multiplicat i per el cosinus de l'angle que hi ha entre aquests dos vectors. Gràficament, si tenim el primer vector i el segon vector, entre aquests dos vectors es forma un angle. Per tant, el que necessitarem únicament per calcular el producte escalar és el valor dels vectors, les components dels vectors i el valor d'aquest angle. Primer el que fem és calcular el mòdul dels vectors, que ja ho sabem fer, és aplicar Pitàgores en cada vector, i aplicar Pitàgores en el cas que tingui 3 components, com en aquest cas, doncs és simplement fer l'arrel de la suma de cada component elevada al quadrat, menys 3 al quadrat, més 7 al quadrat, més 1 al quadrat. Per cert, deixa'm els teus dubtes al link de la descripció, dona'm un like al vídeo i subscriu-te al canal per veure més vídeos. I això és arrel de 9 més 49 més 1. I això és arrel de 51, que de moment ho deixem així, després ja sí que ho posem en decimals. I el mòdul del segon vector, arrel de 0 al quadrat més 5 al quadrat més 0 al quadrat. I això, òbviament, 0 i 0 es mata, fora, queda arrel de 5 al quadrat, i com sabem que l'arrel quadrada és l'operació inversa a elevar al quadrat, doncs tatxem l'arrel amb el quadrat i ens queda 5. I així doncs, el producte escalar entre els dos vectors ens quedarà arrel de 51 per 5 pel cosinus de l'angle, que en aquest cas suposem que ens diuen que l'angle és 35 graus, per exemple, el cosinus de 35 graus. Tot això ho posem a la calculadora, arrodonint 7,14, el 5 es queda igual, i el cosinus de 35 graus, que és important el fet que estiguin graus i no en radians, menys 0,9. I tot això ens queda 32,27. El producte escalar entre dos vectors sempre és un número,